Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou així, en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. I ja sé que esteu en campanya, que esteu a tope, que estem per portar a la valenciana amb tota la força possible al Congrés dels Diputats per a fer política a la valenciana, dialogant, treballant per a les persones. I recordeu, sobretot, el missatge que es va transmetre Joan Baldoví quan va vindre al meu poble, a Burjassot. L'ordre dels factors pot alterar el producte. El diumenge, el dia 26, primer aneu a votar i després a votar a la valenciana, naturalment, i després ja se n'aneu a la platja, al camp, a passejar, o se'n torneu a descansar a casa i a llegir el diari tranquil·lament. Però primer, a votar, perquè cada vot comptarà i a la valenciana ha de ser el més fort possible. I dit això, la setmana que ve hi ha una altra cita amb les urnes molt important, que està planejant per damunt de tot el que es faci a Brussel·les com si fora un núvol de plom ben pesat que deixa a la gent atenallada. I és el referèndum en Gran Bretanya per veure si finalment la seva ciutadania decideix continuar o anar-se'n de la Unió Europea. Un referèndum que ha sigut provocat per tota una sèrie de decisions polítiques realment catastròfiques. El mateix Jean-Claude Juncker, el president de la Comissió, va dir que el Brexit era un self-induced problem del president Cameron, un problema autoinduït per Cameron, que va cedir i cedir i cedir davant de les respostes populistes, les propostes del UKIP que identificaven a la Unió Europea com la mare de tots els mals que pateixen els britànics, el populisme que fins i tot va atacar també el seu partit, també els conservadors britànics van lluitar a veure qui era més antieuropeu i ara naturalment se troba amb el problema d'haver convocat un referèndum i de trobar que part del seu partit està fent campanya precisament per eixir de la Unió Europea, una cosa realment absurda. Què podria passar si finalment els ciutadans del Regne Unit decidissin eixir de la Unió Europea? Pues, francament, el projecte europeu quedaria tocat de mort. Seria un terratrèmol increïble. Ja sabeu que la Unió Europea, tal com funciona, no ens agrada, però no estem dispostos a renunciar a aquest projecte europeu després de tot el que ha costat. En el nostre grup, en els Verds Aliança Lliure Europea, tenim els companys del Partit Nacionalista Escocès, del Partit Galès, dels Verds Anglesos, i tots ells estan molt preocupats. Sabeu que les enquestes d'opinió diuen que la ciutadania està dividida 50-50, millor dit, entre anar-se'n o quedar-se'n. S'ha utilitzat el populisme d'una forma realment terrorífica, s'estan dient moltes mentides sobre les subvencions que els britànics paguen als ciutadans europeus, sobre els diners que costa, quan en realitat realment sabeu que la redistribució, i no sols redistribució, sinó també els avantatges del mercat únic han resultat molt positius, no sols per al Regne Unit, sinó per a la resta de països de la Unió Europea, i que a més ells no han sigut precisament els que més han pagat aquestes polítiques d'austeritat que en el sud estem pagant encara molt. Per tant, una situació molt complexa, i enmig de tot això tindrem així una visita molt important. Fa un parell de setmanes, Jacqueline, una regidora d'una organització independent en Parcent, en la Marina, que està preocupadíssima. Què passarà amb els residents britànics que viuen en zones europees fora del Regne Unit? Perdran la ciutadania europea? La seva relació amb l'Estat es complicarà? La qüestió de la salut, de la sanitat, de l'educació? Ella mateixa perdrà la condició de regidora en Parcent, i es calcula que n'hi ha pràcticament 1 milió de persones en aquestes condicions que no van a poder votar en aquest referèndum perquè les lleis britàniques són molt peculiars i deixen a molta gent sense capacitat de vot. Per tant, d'això se parla així a Brussel·les amb moltíssima preocupació, i anem a estar molt atents del que puga passar. En qualsevol cas, ja sabeu que nosaltres no volem el camí que porta la Unió Europea, però no estem dispostos a renunciar a aquest projecte. Volem fer-lo nostre i necessitem també els ciutadans del Regne Unit. Així que esperem que finalment el resultat siga positiu, però en qualsevol cas anem a estar molt atents. I vosaltres a continuar, com jo també, fer campanya a la valenciana. I recordeu, primer a votar i després a passejar.